Grabando. El primer institut de la ciutat, d'acord? I és un lloc on ens agrada educar i formar els nostres alumnes, d'acord? Per nosaltres és molt important que els nostres alumnes aprenguin el tema de la convivència, la tolerància i la cultura de l'esport. Al Puig porto uns 10 anys, jo vaig estar, he estat 2 etapes. El Puig és un institut referent a Santa Coloma, és el primer institut que hi va haver-hi. Fa uns anys que hem estat enhorabona i hem fet 50 anys i és una comunitat, és una família, tots els que estem aquí. Què és el Puig per a tu? Per mi és important perquè és el meu antic institut i clar, fa molt de temps, llavors ha canviat, sí que el tema és manteniment, no? I els alumnes han canviat, però l'essència encara està i això també m'agrada. Hola, soc Dori Canyal, directora del Puig Castellar. Benvinguts a l'institut. En aquest institut som un equip de professors que tenim moltes ganes de poder impulsar els nostres alumnes i donar-los aquella formació que els permeti ser allò que ells vulguin ser en un futur. De fet, jo mateixa n'estic orgullosa de dir que jo he estudiat aquí al Puig Castellar. Els estudis que oferim són estudis d'ESO en 4 línies, de batxillerat en 3 línies, oferint les modalitats científico-tecnològic, de ciències de la salut, humanístic i social. I els cicles formatius de grau mitjà, de gestió administrativa i sistemes microinformàtics i xarxes, i de grau superior, d'aplicacions de sistemes informàtics i xarxes, disseny d'aplicacions multiplataforma i administració i finances. Benvinguts a l'institut!